En aquest vídeo aprendrem a simplificar arrels quadrades quan el que tenim dintre de l'arrel no és un nombre primer i el volem d'alguna forma transformar en les expressions que ja coneixem. El primer que farem serà descomposar el número en els seus factors primers. Llavors 40 pensem que és 8 per 5 i 8 és 2 per 2 per 2. Per tant, arrel de 40 és arrel de 2 a la 3, perquè tinc 3 còpies, no? Per 5, no? Ja tinc la descomposició del 40, doncs ara el que puc fer és treure tots aquests factors que es puguin treure. Si tinc 3 còpies del 2 a dintre, doncs tinc una parella de 2, 3 entre 2 és 1, per tant a fora em queda una i em queda una a dintre perquè el residu és 1, no? I el 5 no pot sortir fora perquè almenys necessito 2. Per tant, em queda d'aquesta forma. També si vull, també ho podria escriure com 2 arrel de 10. El 250, doncs anem a factoritzar el 250. És 25 per 10 i 25 és 5 per 5 i 10 és 5 per 2. Per tant, em queda arrel de 2 per 5 a la 3. Ara, l'arrel de 2 no pot sortir cap factor, no? Per tant, es queda dintre de l'arrel, i del 5 elevat a la 3, 3 entre 2 és 1, per tant, surt en una còpia i me'n sobra una dintre, no? Perquè el residu és 1. 54, doncs 54 anem a pensar que és 6 per 9, i el 6 és 2 per 3, i el 9 és 3 per 3. Per tant, em queda arrel de 2 per 3 al cub. Doncs ja ho hem vist abans, l'arrel de 2 no pot sortir, per tant es queda dintre, i del 3 me'n surt una, no? Perquè 3 entre 2 és 1 i me'n sobra una a dintre. Això, si vull, també ho puc escriure com 6 arrel de 10.